dediquem aquest vídeo a l'odòmetre. L'odòmetre és un instrument que serveix per mesurar longituds habitualment llargues a través del comptatge de les voltes que dona una roda. Una roda que normalment té una circumferència d'un metre de longitud. Per tant, cada volta és un metre. Com sabem el nombre de voltes? Això és un element importantíssim. Clar, ho podem saber per uns senyals visuals, o a vegades per al so, o inclús de manera automàtica, per exemple, els odòmetres del cotxe tenen comptaquilòmetres automàtics. A partir d'aquí, doncs, l'odòmetre és de molt fàcil maneig, simplement estar atents al punt de partida i anar seguint una línia recta o una línia corba. No? La precisió, a vegades, doncs, no és tota la que podríem desitjar, però si es fan diverses mesures, es aconsegueixen bones precisions. De fet, un odòmetre, en aquest cas la circumferència fa un metre, però podria tenir longituds diferents, com en el cas del cotxe, una bicicleta també podria servir d'odòmetre, o fins i tot amb circumferències més petites. Això ens permet mesurar distàncies llargues, però també podem utilitzar un odòmetre per mesurar distàncies relativament curtes. Al llarg de la història hi ha hagut diversos dissenys d'odòmetres. Arquimedes de Siracusa ja en va dissenyar un al segle III abans de Crist, Vitruvi en va dissenyar un altre a la Roma d'un segle abans de Crist. Fins i tot Leonardo da Vinci, al segle XV, va dissenyar un odòmetre bastant bonic. És molt curiós, però els odòmetres romans tenien una cosa molt, molt bonica, que és que hi havia un engranatge, una roda, que cada vegada que l'odòmetre donava una volta, feia caure una pedreta a dintre una cistella. No? De manera que comptant el nombre de pedretes, sabíem el nombre de voltes que donava l'odòmetre. Llavors, si volem portar aquest odòmetre a classe, està clar que no podem desvincular-ho de parlar de circumferències i parlar del nombre pi. Llavors, el que us proposem nosaltres és un seguit d'activitats, una seqüència d'activitats, on a l'inici començarem parlant de circumferències i de pi, i llavors acabarem utilitzant l'odòmetre de la caixa i altres que construirem. La primera activitat, podríem dir, la descoberta de pi. No? El docent es presenta a classe amb una sèrie de figures cilíndriques, com aquesta, i metres flexibles, no? Llavors, cintes mètriques, vaja. Llavors, proposa als alumnes, els convida, que mesurin el contorn del cilindre i el diàmetre, i que divideixin contorn entre diàmetre. Això ho fan per equips de dos, per parelles, i van fent-ho per diverses figures. Llavors observen que sempre obtenen números 3,04, 3,28, 3,17, números entorn al 3,1, no? I això els sorprèn. No? I a veure, aquest exercici que hem dit podria donar 23,2, o podria donar 1,4, però no, resulta que dona a una mica més de 3, no? I si fem el promís de les observacions dels diferents objectes que han anat mesurant les diferents parelles, ens acostarem molt a 3,14, etc. Depèn de la sort, també, això, eh? I de la precisió que utilitzen els alumnes a l'hora de fer les mesures, no? Això és meravellós, és sorprenent, i jo crec que hem de fer notar als alumnes aquesta sorpresa, no? Lo bonic que és que sempre la divisió de longitud d'una circumferència entre el seu diàmetre s'acosti a aquest número, que és el nombre pi, i que això passa per totes les circumferències, més grans, més petites, no? És a dir, el pi com a raó de proporcionalitat entre la longitud de la circumferència i el seu diàmetre, no? I a partir d'aquí, deduir que la longitud és pi vegades el diàmetre, doncs ja és immediat. Però a vegades hem de meravellar-nos per aquest tipus de sorpreses matemàtiques. De fet, és molt interessant fer aquesta activitat, perquè això és precisament la definició de pi. Hi ha molts alumnes que utilitzen pi des d'edats molt primàries, des de cinquè, quart, sisè de primària, però mai s'han parat a saber què és pi exactament. Llavors, amb aquesta activitat saben quina és la definició, que molts alumnes, quart d'ESO o batxillerat, encara no saben. Llavors, és molt interessant començar
per definir què és el nombre pi. Hi ha un petit truc per fer això de manera encara més precisa, perquè, esclar, s'ha d'aconsellar que ho facin amb tota, però amb la màxima precisió, però a vegades això és difícil. Una possibilitat és fer amb un fil, no?, i donar una volta, tallar, i després mesurar el fil, no? Però hi ha un truc més maco, una estratègia, per dir-ho així, que és no donar una volta, sinó donar-ne dues, no? Tallar, i llavors doblegar aquest fil com qui doblega un llençol, tallar per aquí dalt, i la meitat és una volta. El petit error que haguem pogut fer a l'unir els dos extrems ha quedat dividit per dos. Si donem quatre voltes i dobleguem dues vegades, o vuit voltes i dobleguem tres vegades, encara obtenim més exactitud. Una segona activitat que proposem, ara que ja coneixem pi i que sabem relacionar el diàmetre i el diàmetre de la circumferència amb la seva longitud, ja passem a treballar amb l'odòmetre. Llavors, el primer que faríem és fer la presentació de l'odòmetre, que és el que ha fet l'Antron a l'inici d'aquest vídeo. Llavors, podem demanar a un alumne que realment comprovi amb una cinta que aquest contorn fa un metre. Llavors, per equips, ells fan els càlculs i els hi podem demanar que siguin ells els que es construeixin l'odòmetre a partir d'un paper i després retallat amb cartró, llavors que siguin ells mateixos els que construeixin l'odòmetre i finalment ho poden venir a comprovar en l'odòmetre que tenim nosaltres o es poden comprovar entre els que han fet els diferents equips. Bé, nosaltres quan parlem de l'odòmetre també els hi podem plantejar el tema d'obtenir la màxima precisió, no? I els hi podem fer preguntes com què passaria si en el moment d'arribar a l'extrem de la longitud que volem mesurar no estem a la punta, no tenim un número, per dir-ho així, enter de voltes? És una pregunta. O què passaria si al llarg del trajecte llisquem i no rodem? No? Són preguntes que els hi podem fer, no? Sí, llavors, un cop tenen l'odòmetre realitzat, l'altra cosa que podem fer és que ells es subdivideixin el cercle en les parts que consideren per tenir més o menys precisió. Passem a una tercera activitat. Podríem anar a la tercera activitat, no? Que era ja portar l'odòmetre i treballar el pati amb ell. Dèiem que l'odòmetre és per mesurar distàncies llargues, doncs el pati és un bon lloc, no? Es tractaria de, per un equip, per equips d'alumnes, dir-los que mesurin, en principi, una línia recta llarga, pot ser una línia de senyalització d'un dels camps d'esports, no? Que la mesurin. Prèviament, seria bo no perdre l'oportunitat que facin estimacions. Podem tenir sorpreses en aquestes estimacions. I després ho mesuren. Potser veuran que és aconsellable que mesurin diverses vegades per fer la mitjana, hauran d'anar molt amb cuidado a comptar les voltes, hauran de tenir molta cura amb els senyals del començament i del final. La gran virtut dels odòmetres és que no només serveixen per mesurar línies rectes, sinó que serveixen per mesurar línies corbes. Llavors, una altra cosa que podem fer és proposar als alumnes que uns quants dibuixin una línia corba i els altres la mesurin. Si volem insistir en aquell tema de l'estimació que abans parlava l'Anton, el que podem fer és dir en els alumnes que han de dibuixar, per exemple, dibuixeu una línia corba que faci 5 metres. I llavors la mesura amb l'odòmetre serviria per comprovar si realment han aconseguit aquests 5 metres i després podríem calcular els errors i podríem seguir treballant a partir d'aquí. I té un avantatge fer-ho amb una línia corba, no? Que mostrem que l'odòmetre en aquest cas és imprescindible. Mesurar una línia recta, una longitud recta, fins i tot una longitud molt llarga, es pot fer amb un làser d'aquests que avui dia tenen i que val relativament poc i que, doncs, res, podem fer una mesura i és d'una gran precisió. Per tant, una línia recta, cap problema. Però una línia corba, el làser no pot. En canvi, l'odòmetre sí, no? Això és interessant, no? Doncs intentem passar a el que seria la quarta activitat, que el que proposem és que també per equips o individualment es construeixin un odòmetre, però en aquest cas molt, molt petit. Llavors això ens servirà per mesurar línies curtes, no? Distàncies petites.
Llavors ho poden, han de calcular altra vegada el diàmetre, haurien de subdividir el cercle amb les parts que considerin perquè els hi vagi bé per fer mesures, i llavors el poden construir amb un tros de cartró i posar-lo aquí entremig de tres fulloles o de qualsevol manera, que segur que els hi queda molt més bé que aquest que hem fet nosaltres. Llavors, això tindria una utilitat, abans hem mesurat distàncies llargues al pati, això tindria una altra utilitat que seria per mesurar distàncies molt curtes, no? A partir d'aquí, doncs, el normal seria fer servir aquest odòmetre manual per mesurar una distància curvilínia sobre un màpet. Naturalment, en aquest tipus de mesures, serà molt important, finalment, tinguem en compte l'escala. Llavors, per últim, aquesta activitat també podria servir com a avaluació. Llavors, al final, nosaltres el que volem és mesurar a certa distància, doncs amb l'odòmetre que ens hem construït, veure si realment ens serveix i ens és útil per trobar la distància o no ho és. La primera és que hem estat treballant, fixeu-vos bé, el concepte de circunferència, cercle, el nombre pi, però sempre vinculant-ho a una situació real, a un context molt, molt viscut, no? Aquestes activitats es poden fer tota la seqüència, clarament, segon, tercer d'ESO, sense problemes, però alguna d'elles, per exemple, les mesures del pati amb l'odòmetre, es pot fer molt abans, al cicle superior de primària, amb tota tranquil·litat. Fixem-nos que es tracta d'activitats, totes elles de caire experimental, matemàticament significatives, es tracta d'idees matemàtiques importants i competencialment riques. Entre les quatre activitats hem pogut travessar totes les dimensions, sense cap mena de dubte. I a més hem posat en marxa diverses dinàmiques de classe, des de construccions, experimentació dirigida pel professor, activitats en el pati, treball en grup, mesures sobre el mapa, etc. Ara ja passaríem al plantejament dels reptes. Sempre aquests vídeos acaben amb un repte. Llavors la pregunta és molt senzilla. Si tenim un pot de pilotes de tres pilotes, exactament, a veure què us diu la vostra intuïció, si és més llarg l'altura del pot o si és més llarg el contorn del pot. Llavors, una vegada tingueu aquesta resposta, la resposta en aquesta pregunta, podeu agafar l'odòmetre i ho mesureu. Heu d'evitar que no hi hagi lliscaments i llavors deixem la resposta perquè la trobeu vosaltres.